I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you belong with me, my sweetheart. I belong with you belong with me, my sweetheart. Love, we need it now. Let's focus on somewhere bleeding now. Els petits periodistes del Col·legi Sant Rafel van presentar el passat 14 de juny la revista que han elaborat al llarg del tercer trimestre com a treball final del projecte Fem de Periodistes. Per fi avui poden entregar als nens, als seus pares, la revista i explicar com l'han fet, què han après. És un acte festiu on se divulgarà tot el treball, tot l'esforç, tot el que hi ha al darrere d'aquest projecte que s'ha fet pensant i treballant en totes les intel·ligències. Ja és un treball pròpiament del treball de les intel·ligències múltiples. Fem de Periodistes és el primer programa del projecte Encaix, un sistema pedagògic que entén l'alumne com el protagonista del seu aprenentatge i contempla que cada alumne aprèn de manera diferent segons els seus interessos i les seves capacitats. Per això, el projecte Encaix està dissenyat amb l'objectiu de facilitar estratègies pedagògiques per a desenvolupar totes les intel·ligències de la persona. La interacció entre els infants i la implicació de les famílies són altres aspectes que fomenta i desenvolupa aquest pla pedagògic. És bàsica la implicació dels pares. Pensa que el fet que avui estiguin aquí donant suport en aquesta entrega d'aquest diari fa que sigui molt més important, que els nens sentin agraïment, recolzament, la seva ajuda. Som un equip. Pares, mestres, nens, formem un equip. És una xarxa que se fa cada vegada més forta. La valoració per part de l'equip docent del desenvolupament del projecte Encaix al llarg d'aquest curs escolar és molt positiva. La veiem molt positiva, molt. Tot és un començament, però hem vist que és una forma de treballar on els nens se senten còmodes, poden moure's molt, poden opinar, poden treballar, poden pensar, poden buscar. Ells són els protagonistes, ells són els que investiguen, comparen, decideixen, presenten, ells fan l'escola, nosaltres som allà, seguint el seu aprenentatge. La valoració que portem a terme és a través del seu mapa mental, l'explicació pròpia d'ells del que hem après. Es parteix d'uns coneixements previs que tenen els nens sobre un treball, un tema en concret, i tot seguit es va desenvolupant i van veient com a partir d'aquests coneixements que tenien, desenvolupant un treball, arriben a uns coneixements molt més amples, molt més treballats, molt més sòlids. Han encaixat amb altres coneixements que ja tenien, s'ha fet xarxa, la qual cosa vol dir un aprenentatge significatiu útil per a ells. Ells van dient si se senten còmodes, si els agrada, si no. És un respecte constant a l'alumne. El Col·legi Sant Rafael ha iniciat el projecte Encaix amb els infants d'educació infantil. De cara al proper curs es farà formació als mestres de primària per tal de donar continuïtat a aquest sistema pedagògic.